La Unió Esportiva Alzira continua la seua. En l'aspecte econòmic continua la preocupació, però en l'aspecte esportiu l'equip està imparable. Ahir va aconseguir la tercera victòria consecutiva davant el Badalona i continua somiant amb la salvació. El partit va començar amb domini local que als primers compassos va demanar penal per esta caiguda de Juanpe. Tiquinho, molt incisiu en la primera part, va provar sort des de fora de l'àrea, però el porter va rebutjar el perill. L'Alzira dominava el partit i el Badalona esperava pacient la seva oportunitat que va arribar en el minut 28, però Sito va desbaratar el perill. El gol visitant vindria poc després a l'eixida d'este córner que a la fi és Sellares qui encerta a marcar. Ja en la segona part els alzirenys arraconaren els catalans en el seu camp, que sols creaven perill en eixides a la contra com esta de Marc Mas, que hauria suposat el 0-2. L'equip no es va rendir i al minut 80 Pucho va fer l'empat en aprofitar-se d'una errada de la defensa. L'ímpetu per aconseguir la remuntada li va costar la segona groga amarilla. Amb un home menys però amb molta fe l'equip continua atacant i al minut 88 va ser Pulga qui feia realitat el miracle. En aquest moment estem fotuts per tot, no només perquè hem perdut, sinó també per la imatge que hem donat. Pero yo creo que hemos sido capaces de moverlos de un lado a otro con mucha velocidad, de cansarlos y de al final pues, yo creo que tener el premio que nos merecemos.